avui rebíem l'Asme de Sant Martí Adrianenc, que anava líder imbatut a la categoria, realment desplegant un joc molt intens i de molta qualitat, i el repte era ser competitius als 60 minuts del partit. No? Sabíem que si estàvem indecisos, si no estàvem molt concentrats des del principi, seria un partit molt difícil, i els jugadors ho han entès a la perfecció. No? Hem estat molt intensos defensivament, que era el que ens interessava molt, fent que ells no poguessin desplegar el seu joc, sobretot individual, estan molt junts i amb moltes ajudes, i hem estat fins a l'últim segon, com aquell qui diu, lluitant per la victòria. No? I això és el més interessant d'un equip que continua creixent, i que estic segur que continuarem amb aquesta línia de competir cada partit com si fos l'últim.